Quan sents aquesta emoció, què sols fer? Doncs jo m'enfado perquè, per exemple, he estudiat i he tret un 0. També perquè m'ha deixat una amiga i s'ha enfadat amb mi. També perquè no t'ha comprat la coseta que tinc avui. O perquè m'han insultat. Descriu l'emoció amb les teues paraules. La frustració és que, perquè, per exemple, t'ha pegat una amiga, t'ha deixat sola i et sents molt mal. Què li passa al teu cos quan sents l'emoció? M'enfada molt i me poso nerviós, me dona molta ràbia, penso que la gent no m'entén i me posa molt mal. Has sentit aquesta emoció aquesta setmana? Explica la situació. Sí, el dissabte amb els escoltes hem fet una activitat que els meus amics sabien fer-la i jo no sabia fer-la, entonces en ese moment m'havia frustrat. També esta setmana he tingut alguns exàmens i en el de castellà havia estudiat molt i pensava que anava a treure millor nota. Com pots superar l'emoció? La manera de superar l'emoció pot ser intentar fer-ho moltes vegades fins que t'eixca o aprendre a fer-ho com ja he fet bé. Què causa aquesta emoció? La cosa que causa la frustració és quan jo intento fer alguna cosa i no puc fer-ho o no em deixo. També quan jo vull fer alguna coseta i no em deixen fer-ho. T'agrada sentir l'emoció? Frustració. Enfadat o trist perquè no aconseguit el que han fet. No pots estar content o feliç quan tens frustració. Frustració quan no has aconseguit l'objectiu que tens. Per exemple, traure un 10 en la prova. Pots dominar l'emoció? No, perquè l'emoció no es pot dominar jamás. Per exemple, la tristesa no es pot dominar. L'emoció, la frustració,